La ciutat d'Esparreguera és coneguda a tot arreu gràcies a La Passió, un gran espectacle teatral que deixa impressionat a tothom qui el veu. És nostre rei i l'hem de tornar a Osones! Els seus orígens es remunten al segle XVII i la seva espectacular posada en escena, que arriba a tenir fins a 500 actors dalt de l'escenari, és gairebé única en el seu gènere. Ei, home, hola, què hi ha? Com anem? Jo sóc el Judas. Tothom coneix Esparreguera per La Passió. Però sabíeu que a Esparreguera tenim moltes altres passions? Si voleu, aprofitem el descans de la funció i us ensenyo què més podeu venir a veure a la nostra vila. Veniu amb mi. Esparreguera té més de 1000 anys d'història. L'actual nucli urbà es va formar a partir del segle XIV, al voltant del camí ral que unia Barcelona i Montserrat. D'aquí venen el carrer dels Cavallers i el carrer de Barcelona. Heu vist quines cases, eh? Això és a Cal Bacallaner. Diuen que l'amo es va fer ric venent bacallà. Ui, n'hi ha moltes més. Cal Fàbregues, Can Pasqual, l'Escola de Música, Can Popons... Maques, eh? Esparreguera hem fet terrissa tota la vida. És clar. Al Llobregat hi tenim el fang que volem i al bosc la fusta per coure. Què havíem de fer nosaltres? Pasturar vaques suïsses? Esparreguera era un centre de producció de terrissa i ceràmica tan important com la Bisbal de l'Empordà. Aquesta activitat ocupava gairebé una cinquena part de la població. Avui en dia, la ceràmica s'ha adaptat als nous temps, però encara podem veure com es treballava el fang. Aquesta és l'església de Santa Eulàlia, i per dins és gairebé com la de Montserrat. L'església parroquial de Santa Eulàlia es va construir entre els segles XVI i XVII. La planta és molt semblant a la del monestir de Montserrat. Es creu que la va fer el mateix arquitecte. Mireu, mireu quin campanar. És el segon més alt de Catalunya. I a dalt hi ha una vista espectacular. Voleu que hi pugem? Amb els seus 61 metres d'alçada, el campanar de l'església de Santa Eulàlia és una de les obres més representatives del Renaixement català. Una rampa construïda dins els murs de la pròpia torre ens porta còmodament fins dalt de tot. Pel camí podem descobrir petites meravelles, com el seu rellotge mecànic, fabricat el 1892 i que a dia d'avui encara es conserva perfectament. Què us sembla? Impressionant, oi? Des d'aquí podem veure tot l'entorn d'Esparreguera. La natura, la muntanya de Montserrat, el riu Llobregat, la colònia Sedó, l'església de Santa Maria del Puig. Esparreguera gaudeix d'un entorn natural privilegiat que encara conserva boscos de ribera d'una gran riquesa biològica. Els blaus,
també conegut com les Roques Blaves pel color de la seva pedra, és un dels espais protegits més característics d'Esparreguera. Encara ara, se n'aprofiten les terres per fer ceràmiques d'especial qualitat. Santa Maria del Puig és una església romànica atípica, que es va construir al segle XI a sobre d'una altra de més antiga. Aquí és on hi havia fins al segle XVII l'antic poble d'Esparreguera abans que es traslladés on és ara. Això és la colònia Sedó, una fàbrica tan gran que era com un poble. És un dels exponents més importants de l'actual turisme industrial de Catalunya. Anem-la a visitar i ja veureu com no us quedareu indiferents. Al segle XIX van anar apareixent a peu del riu Llobregat tot un seguit de colònies industrials que aprofitaven la força de l'aigua per moure les màquines. La colònia Sedó és una de les més grans i representatives de Catalunya. Hi van arribar a treballar més de 3.000 persones. L'amo proporcionava als treballadors i a les seves famílies vivenda i serveis. Hi havia escoles, botigues, un teatre, una església, com un poble qualsevol. A la fàbrica es feia tot el procés de producció tèxtil del cotó, des de la filatura, passant pel teixit i els acabats. També disposava d'indústries auxiliars com una bòbila, una foneria, una brigada de paletes i fins i tot un cos de bombers. A l'actualitat té un museu que ens explica com s'hi vivia i com s'utilitzava l'energia de l'aigua. La colònia Sedó està considerada una infraestructura hidràulica única a Europa, que aprofitava al màxim l'energia de l'aigua per fer funcionar la fàbrica. Encara conserva la seva impressionant turbina Planes, la més gran de la seva època. Es va construir el 1899 perquè l'anterior turbina s'havia quedat petita. Això és la turbina de la colònia Sedó. Voleu veure com funciona? És tan gran que hi podem entrar. Som-hi! Per fer anar la nova turbina es va construir la presa del Cairat, un sistema de túnels, galeries subterrànies i un aqueducte, generant un desnivell de més de 20 metres de caiguda. També podem visitar la galeria de l'anterior turbina i conèixer com funciona una petita central hidroelèctrica. Al costat de la colònia Sedó hi havia la Palanca. Quan el van construir, era l'únic pont que unia Esparreguera a Molesa. Es va deixar de fer servir quan la riuada del 1971 el va destruir. Però no patiu, que nosaltres encara podem creuar el riu gràcies a l'Eri. M'encanta pujar-hi. Ei, no tots els pobles ho poden dir que tenen un Eri com a medi de transport, eh? L'Eri enllaça Esparreguera amb l'estació dels ferrocarrils catalans d'Olesa, de la línia Barcelona-Manresa. Durant el trajecte podem gaudir de la costa de la Gorgonzana, amb el camí de les Escales i la Casa Cordelles, una antiga masia del segle X. Ja ho veieu, a Esparreguera tenim molta història, però també tenim molta vida. Esparreguera és una festa!